La Festa Major d'Hivern de Barcelona ja és a punt i un dels punts forts en serà la tercera edició del Festival Llum BCN, els dies 7, 8 i 9 de febrer, i coincidint amb la commemoració del tricentenari del 1714, l'entorn del Born Centre Cultural s'il·luminarà cada vespre amb 300 flames i un itinerari d'instal·lacions de llum recorrerà el camí entre el jaciment i la Ciutadella. A més, es repetiran els últims tres màpings de la Mercè a la façana de l'Ajuntament i s'il·luminaran diversos espais significatius. Farem alguna instal·lació a la muralla, a diferents indrets de la muralla de la ciutat i també un acte d'una instal·lació que en certa manera claurà l'any Espriu en una de les façanes dels jardinets de Salvador Espriu. 10 espais més del barri gòtic s'han ofert a professionals i estudiants de la ciutat per construir un itinerari per patis, placetes i porxades poc visitades. Crec que l'atractiu és el recorregut i, a més, el descobrir el paisatge nocturn de Barcelona amb espais o racons que segurament molts de nosaltres no hi hem estat mai i, a més, amb aquesta nova com imatge creativa, no? Barcelona tornarà a lluir com cada any tot el ventall d'entitats populars de la ciutat amb exhibicions de sardanes, esbarts dansaires, falconers, geganters i castellers, a més de la passejada de la Laia o el tradicional Ball de l'Àliga, que aquest any comptarà amb el bestiari de la ciutat convidada, Cardona, també molt lligada als fets del 1714. Tota la informació la podeu trobar al web de les festes de Santa Eulàlia, que conté la programació de cada dia, els espectacles i horaris de llum BCN i també un joc d'Instagram que amb un mapa proposa un passeig pels llocs vinculats a aquesta patrona de la ciutat.